Agbar i CaixaBank patrocinen aquest programa. Quines ganes de marxar, eh? Però, esclar, ara potser no ho pots fer, no? Segur? CaixaBank llança MyCard. Fracciona les compres a 2 mesos. El 0% TAE i tot des de l'app. Compra ara i no comencis a pagar fins l'any que ve. CaixaBank. Diuen que hem nascut per gaudir. De petits i de grans també. Paco, d'altre. Que no, que no. Que sí, que sí. Molt bé. Si fins i tot passa por, ens agrada. En posem una altra? I tant que sí. I és que la vida està feta per això, per gaudir-la. I ara a MyDreams pots estrenar avui mateix un cotxe, o una tele, o comprar el que vulguis. En comprem un de més gran? I no començar a pagar fins l'any que ve. CaixaBank. Escoltar, parlar, fer. Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts al Tot l'Esport. Avui un programa especial en motiu del Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència envers la Dona. Aquestes frases que acabem de veure podrien descriure perfectament el que pensa i sent una dona que ha patit, segurament en molts moments en silenci, algun tipus de violència de gènere. En aquest cas, són reals, totes elles les ha dit, la tiradora asconenca Sonia Franquet. Ella, en 3 participacions consecutives als Jocs Olímpics de Pequín 2018, Londres 2012 i Rio 2016, i diferents medalles també en altres campionats, és una de les esportistes ebrenques en més palmarès de la història. La seva vida, però, va canviar radicalment d'un dia per l'altre i segurament per a sempre. Sonia Franquet va estar a punt de deixar el tir olímpic per culpa de la seva exparella. Després de 9 anys junts, la tiradora d'Ascó va decidir posar fi a la relació amb Jorge Llames, també tirador d'elit. Tot va començar arran d'un comentari que va fer ell durant els Jocs de Londres el 2012. Després d'haver-se separat de Llames, ell la va començar a perseguir i assetjar. Franquet va decidir demanar ajuda al president de la Federació Espanyola de Tir Olímpic, que li va demanar que no el denunciés i que parlaria amb el tirador asturià. El comportament no va canviar i l'asconenca va acabar denunciant-lo. 3 anys més tard d'haver presentat la denúncia, al febrer d'aquest 2021, el jutjat penal número 1 d'Avilés li va donar la raó amb una sentència. Una sentència de conformitat que va fer també que tant la Federació Espanyola com l'Asturiana li hagin demanat disculpes públicament. Però, i ara què? Doncs al programa d'avui volem posar-hi veu, la seua, perquè ens intenta explicar d'alguna forma tot el que ha viscut i, per desgràcia, encara li toca viure. Bona tarda, Sonia, i moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres al Tot l'Esport. Hola, bones tardes. Bé, han estat molts anys, molts durs, entenc, per tu. Finalment, al febrer, 3 anys després de posar la denúncia, va sortir la sentència on es confirmava tot el que tu havies dit des d'un bon principi. Com estàs ara? Bueno, ara estic en una fase una mica més rara perquè, bueno, se suposava que tenia la denúncia, bueno, que tot el que vaig denunciar era veritat i que després de la sentència, pues, la meva exparella estaria una mica més allunyada de l'esport del tir, però, bueno, fa uns mesos ja li han renovat la llicència. Com és possible això? Com es pot entendre, no, que una persona en antecedents penals, en aquest cas ja confirmats en una sentència ferma, que a més no es pot recórrer perquè va ser de conformitat, és a dir, ell va acceptar els càrrecs, va dir que era culpable, tingui llicència d'armes, que pugui tornar a competir
I, de fet, també, si no m'equivoco, en una altra entrevista vas dir que fins i tot te l'havies trobat. Com és possible? Com es pot entendre? I com s'afronta, en aquest cas, el teu? Jo la veritat és que no ho entenc. I hi ha moltíssima gent que no ho acaba d'entendre, perquè normalment la gent que té antecedents penals, fins que no els cancel·le, no li donen la llicència. I aquest cas ha sigut una mica raro i la veritat que sent un precedent que no tindria que ser. És per tota la vida, no entenc ja quan una dona pateix malauradament violència de gènere, ho seguirà sent tota la vida una dona agredida, podríem dir, o com es supera, o si es pot arribar a superar, o en el teu cas, com ho estàs fent? Bueno, jo suposo que... Bueno, jo he tingut fases, He tingut fases de tindre moltes mesures d'autoprotecció, arriba un moment que te relaxes una mica i tornes i bueno, continua així. El que passa és que sí que hi ha moments que recordes tot això, a veure, no sé com explicar-ho. Hi ha situacions al dia a dia que abans les vivia d'una manera i ara me recorden les agressions. Sempre tens els enllaços estos a coses que has viscut. A més, tu en el teu cas, per professió, ets policia, no? Això demostra també doncs, que aquest tipus d'agressions poden passar a tothom, que ningú, cap dona, per desgràcia, se'n pot escapar o pot patir-les. Ella, ho has viscut, això sí, també pot ser diferent pel cas de ser policia? Sí, bueno, la veritat és que una víctima tarda en veure que és una víctima. I a mi, bueno, pues, he tardat uns quants anys en veure que, pues, que el que estava passant no era el normal. M'han tingut que obrir els ulls d'altra gent perquè jo pues, ho tenia assumit com algo normal. I sempre ho aixecava, pues, jo què sé, a un estrès per la competició, un mal dia, jo què sé, que no has dormit bé... Sempre buscava alguna excusa per creure que jo no era víctima de violència de gènere. Si no m'equivoco, als Jocs de Londres del 2012 és no quan tu comences a, potser, a donar compte, no, de que eres víctima de violència de gènere, què és el que va passar o què és el que et va fer obrir els ulls? Pues estàvem al sòtano de l'edifici on dormíem i bueno, estàvem canviant la roba perquè hi havia talles que no coincidien bé i no sé què va passar, que se va girar, no sé què me va dir, tampoc, però jo sé que se va fer el silenci. I des d'aquell moment l'entrenador de plat sempre me preguntava si encara continuava en aquell maltratador. Sempre que me veia en alguna competició m'ho preguntava. En aquest segurament no va ser la gota que va trencar colmar el vaso, com se diu en castelló, però anteriorment devien haver moltes altres situacions. Tu has parlat que segurament no te'n donaves compte, que no ho entenies com a violència de gènere. Com és possible i què va canviar des d'aquell dia? Pues, a veure, tu assumeixes... Tens la zona de confort i no vols sortir de la zona de confort. Saps? Jo no sabia si seria millor o pitjor i sempre pues, t'agafes com estàs. I al final, pues, bueno, pues, fa 3 anys, pues, vaig donar el pas perquè ja era una situació que era insostenible. I si ho mires fredament, ho mires des de fora, jo en una actuació policial, si la víctima m'explica el que jo estava vivint, li diria, és que has de denunciar. I al final és el que vaig tenir que fer jo. Canviaries alguna cosa ara amb el pas del temps, de com vas actuar en aquell moment? No. El que faria seria adelantar-ho. Dintre d'aquest procés d'adelantar, en aquest cas la denúncia, recordem, superimportant, tu també has dit i has defensat moltes vegades l'important que és
la denúncia, han passat 3 anys des de que tu has denunciat fins que finalment ha sortit la sentència, 3 anys que has estat en silenci, que no havies fet tampoc declaracions a cap mitjà de comunicació. 3 anys, entenc també, molt durs per declaracions que has fet, on fins i tot se't va titllar de mentidora, de mentidera, on altra gent defensava inclús a l'agressor. Com han estat aquests 3 anys? Bueno, pues a ver, jo no he volgut dir res, perquè hasta que no tingués una sentència firme no puc dir que ell era un acosador si no ho diu un jutge. Jo no puc, hasta que no se provi, jo no puc dir. I el problema és que, bueno, los he passat a la majoria de les víctimes, que a la que jutgen és a la víctima, no a l'agressor. Sí, digues. Avui, per exemple, he sentit per la tele que die una dona, explicava que lo que no han... que no mos han d'educar en altres per a que no mos agredeixin, sinó que ha de ser l'agressor el que ha de ser educat per a no agredir. A més, en el teu cas encara es veu més reforçat, perquè tu entenc que vas, durant aquest temps, no, que es va sentir perseguida per la teva exparella, vas haver de canviar de rutines de vida, fins i tot ara segurament també ho hagis fet, i en canvi ell ha recuperat la seva llicència, va entrenar, va competir, està fent la vida normal que portava abans. Sí. No, sí, al final la víctima és sempre la que modifica les seves rutines. Vaig modificar les rutines i anava a entrenar per la tarda, vaig començar a entrenar justet després de treballar, perquè si no me'l trobava en ell. Bueno, ara no vaig entrenar al club on anava a entrenar normalment, perquè ell va allí tots els dies, pues ara he canviat de club, i bueno, pues al final som naltres les que hem de modificar la nostra vida. Tot això... I naltres som les que no hem fet res. A tot això, la federació en un principi suport tampoc te'n va donar cap ni un. Després sí que ja un cop va sortir la sentència van treure un comunicat disculpant-se, no? També per la situació que havies hagut de passar, però tu realment t'has sentit o has sentit el seu suport? No. De la Federació Espanyola no he rebut cap suport. No. No, perquè se'ls va avisar de que m'acosava. I que si ell anava a depenent en quines competicions i no mos separaven, que la cosa podia anar més, perquè al final la violència de gènere és així, és comença per no res i va augmentant, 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 augmentant. Comença per acoso i acaba en agressió. I és el que va passar. I ara, pues, no sé com se desenvoluparà la cosa, perquè si ell comença a competir, pues coincidiré en ell a competicions, i la veritat que no... agradable per a mi no serà. Perquè ara entenc que ell ja, mentre aquests 3 anys que va estar la denúncia, que estava el cas abans de la sentència, no, ell ja va ser condemnat, ha passat el temps, ell sí que va tenir una ordre d'allunyament sobre tu. Ara això ja s'ha acabat, per tant, inclús que sigui estat condemnat, et podria retrobar amb tu perfectament, pot coincidir, no hi hauria cap tipus de problema. Sí, ara pot coincidir en mi a tot arreu. Entenc que... Clar, una persona normal, tu saps que va a un bar, doncs no vas a este bar. Però clar, si jo vaig a una competició, en un campionat d'Espanya, una Copa del Rei, o en una competició que me convoquin a l'estranger, i ell també va, doncs al final tinc que coincidir sí o sí, encara que jo no vulga. Has entès, no?, el silenci o la falta de suport de la federació, en este cas, tant asturiana com a espanyola, ho has entès, has pogut parlar amb ells després de la sentència, després de fer el comunicat, t'han explicat els seus motius pel que ho han pogut fer? No m'han explicat res. No. Veient... Des de l'asturiana m'han dit que no, que ells mos tracten els dos igual, i no és veritat.
Veient tot això... No, l'asturiana... No, no t'has plantejat mai de, inclús de denunciar-ho més, de criticar-ho més, o inclús si suposo que en algun moment o altre se t'haurà passat pel cap, no? Per desgràcia, doncs inclús deixar la competició o apartar-te de certes competicions on vagi l'exparella. Això al final també el que està fent és el que dèiem abans, no? Està victimitzant encara més a la víctima, fent-la culpable, i qui patix que més conseqüències sigui ella en lloc de l'agressor. No sé si en el teu cas, inclús si vas decidir deixar de la competició, o com ho has estat afrontant. Bueno, de moment hi ha hagut dues competicions que sabia que coincidiria en ell, i ja, bueno, era una competició que durava el divendres, dissabte i diumenge. Jo tirava la tanda del dissabte, la vaig canviar divendres per no coincidir, i l'última ha sigut el campionat d'Astúries, que era en dissabte, i bueno, no vaig anar en una altra competició que feien a Logroño en lloc de la que feien a Oviedo. Creus que el teu esport, no? el tiro olímpic, en el teu cas de 10 metres amb pistola d'aire i comprimit, però tot en general, el tir és un esport machista, que és per això potser que s'entén, no, la posició en aquest cas de les federacions? Jo, abans de que me passés tot això, pensava que el tiro olímpic no era un esport machista. Però després d'haver sofrit lo de la violència de gènere, te dic que sí, que és machista. I l'esport en general, entenc també que tant a la teva federació com a la del resta ha d'hi haure uns protocols, no?, per evitar aquest tipus de situacions, o com actuar-hi. Són suficients? Perquè en el teu cas estem veient que no. No, no hi ha cap protocol per a víctimes de violència de gènere. Ja a la federació hi ha un organisme que és el Comitè de Mujer i Deporte, però no sé a què es dediquen, perquè a mi no s'han ficat en contacte per a res. Bueno, vull aclarir que hi ha molta gent machista, però també hi ha gent que no ho és gens. En el teu cas, també, fins i tot tinc entès, no, que en un primer moment et van dir que no denunciessis la situació que estaves patint. Com et vas sentir en aquell moment? Clar, jo en un principi no volia denunciar, i si hagués sigut un assetjament, doncs potser no m'hagués pensat, i bueno, no hagués denunciat, però com que veia que les coses anaven augmentant i que cada vegada eren més, doncs vaig haver de frenar, perquè és que si no, a saber a on haguéssim arribat. Ara mateix, ja un cop superat això, no has dit que vas canviar dies de competicions, però estàs tornant a competir. Què li espera, o què espera fer la Sònia Franquet tiradora? Perdona, és que no t'hi entès bé. Sí, dic que ara has parlat, no, que vas tornat a competir, que segueixes entrenant, segueixes competint. Quins són els reptes o objectius de la Sònia Franquet tiradora? Pues de moment estic esperant a veure com evolucionarà tot això, i veure a veure com la normativa internacional, que després de cada Jocs Olímpics sol canviar, a veure com ho organitzen i a veure si puc continuar competint o si ho he de deixar de banda durant un temps, o com ho puc fer. A veure, a mi m'encanta competir, m'encanta entrenar i m'encanta el tir olímpic, però hi ha coses, pues, que segurament no podré aguantar. Creus que el teu cas, o almenys si alguna cosa positiva es pot treure de tota aquesta situació que has viscut, és que pugui ajudar a canviar les coses? Si creus que realment canviaran dintre la federació, dintre de l'esport del tir olímpic, o fins i tot dintre la llei, en la situació que tu estàs patint, on una persona en antecedents, on la teva exparella i acosador té una llicència d'arma? A mi el que m'agradaria que es canviés és el de les llicències d'armes, que si tens antecedents, fins que no es cancel·lin, que no te puguin renovar la llicència.
I també m'agradaria pues, que a les federacions hi hagués un sistema de detectar la violència de gènere, que al final a vegades... Bueno, i el bullying, que és, en parelles del rendiment deu anar mig barrejat. I un protocol per a després, per a incorporar la vida de la deportista una altra vegada a la federació. Clar, perquè ara, en el teu cas, tu ara ja no ets víctima, tu has estat víctima de violència de gènere i la situació que et quedes després també en tant que d'indefensió, com és en el teu cas, ha de ser difícil de portar, que tampoc no hi ha cap tipus d'ajuda ni protocol establert, sinó que la federació en aquest cas i la gent deu que doncs, ha passat i ja està, i això queda aquí, no? Sí, però clar, jo ara quan me trobi en ell és una situació que és forçada, jo no vull trobar-me en ell. I la federació no me pot obligar que jo me trobi en ell. Hauríem de trobar un sistema en què, vale, si anem els dos a les mateixes competicions, però el que no pot ser és que jo viatgi al mateix avió, que vagi al mateix hotel i que coincideix en ell el transport. No és lògic. Jo ho estic evitant durant tota la meva vida diària i vaig en una competició i per nassos me l'he de trobar. Doncs esperem, Sònia, que tot això es pugui solucionar, que no, per sort no te l'hagis de trobar mai més. Et desitgem també molta sort a les properes competicions que vagis. Gràcies. Doncs segur que anirà tot i tot molt bé. Moltes gràcies també de nou per estar aquí amb nosaltres al Tot l'Esport i explicar-nos de la millor forma possible, que segur que no ha estat gens fàcil tot el que vas haver de patir i has patit. Gràcies. Nosaltres per avui ho deixem aquí, deixem l'entrevista amb Sònia Franquet en motiu d'aquest dia per l'eliminació de la violència envers la dona. Ens retrobem ja la setmana vinent, dimarts, recordin a la mateixa hora, a la 1:30, per analitzar tota la jornada. Que passin un molt bon cap de setmana.